Un dels valedors intel·lectuals de Walter Benjamin, mort l'any passat, George Steiner, fa de testimoni de la seva obra, sobretot en referència als seus múltiples aspectes de pensament, un dels quals entronca molt amb tota la tradició jueva i la tradició teològica. En aquest sentit, l'obra de Benjamin es decanta en l'obra sobre la traducció, que és una obra que ell va escriure a propòsit de l'elaboració de l'obra Els tableaux parisiens de Baudelaire, i que la va col·locar, com deia, en el pròleg, i en què ell descriu el fet de la traducció com un fet fenomenològic. Per tant, em tronca molt amb tota la tradició que ell té assimilada de tot el judaïsme i de tots els pensadors alemanys que l'antecedeixen, fonamentalment Panewitz i George. En concret, l'obra de Walter Benjamin es diu La feina del traductor, que ell escriu l'any 23, si no m'equivoco, i és el pròleg dels tableaux parisiens de Baudelaire. Això que, per tant, que una obra ja tan dialèctica i tan ja marxista a la seva manera, com és tota l'obra sobre Baudelaire, vagi acompanyada de La feina del traductor, que és una obra més aviat teològica, com deia, referida més al fenomen de la traducció. Per altra part, també en l'exposició es contrasta la visió que també té de la traducció els homes més moderns, com Umberto Eco, i de tots els que hi han elaborat teories de la traducció, cosa que en Benjamin estrictament no passa.